La Sangria Grill Restaurant és una excel·lent opció per gaudir d'un àpat a Andorra. Aquí tens algunes recomanacions de la carta. Xuletón de bou 8XL i el Tomahawk XCX únic a Andorra, amb aquesta mida i qualitat. Si t'agrada la carn, el xuletón de bou és una elecció clàssica. A la Sangria Grill, les carns són cuinades a la brasa i són conegudes per la seva qualitat. Potser voldreu compartir alguna de les nostres carns, peces com la baveta XXL, ja que són famoses per la seva descomunal mida. Costelles de xai. Si prefereixes una opció d'ovella, les costelles de xai a la brasa són una delícia. La carn ben cuinada a la brasa és una especialitat d'aquest restaurant. Hamburgueses. Si busques una opció més lleugera, les hamburgueses a la brasa poden ser una bona elecció. Acompanya-les amb una sangria refrescant, una cervesa o alguns dels vins de la nostra carta, escollits un a un per aconseguir una carta de vins equilibrada i de qualitat a uns preus molt ajustats. Les postres, com el tiramisú i les creps. Si voleu provar plats de gastronomia francesa, les creps casolanes de postres són una opció interessant per acabar un àpat excepcional. El restaurant està situat a carretera general C2 Canillo, a Descent. Podeu fer una reserva trucant al 376-851-370.